La Càtedra de Joventut va néixer en 2022 fruit de l'acord entre la Universitat de València i l'Institut Valencià de la Joventut. L'objectiu de la càtedra és impulsar accions de formació, investigació i transferència i divulgació en aspectes relatius a les persones joves i el treball amb persones joves. Totes aquestes iniciatives han de promoure l'acompanyament en el procés de cerca d'identitat, afavorir un desenvolupament òptim del subjecte i la seva inclusió social, comunitària i política. Com recull el nostre conveni de col·laboració, contemplem activitats formatives amb accions específiques com les jornades d'acompanyament socioeducatiu, el nostre programa de píndoles formatives, Pin Jove, i els tallers de la càtedra en el nostre programa La Càtedra al Territori. A nivell d'investigació recolzem tots els estudis sobre les persones joves i el treball amb joves a través dels premis al millor TFG, TFM i tesi doctoral i a través d'ajudes a convocatòries de projectes sobre la millora de la salut mental i el benestar en persones joves. I, per últim, a nivell de transferència i divulgació de coneixement, promovem tot el que és el coneixement i la visió positiva de la joventut a través del nostre programa Antena Càtedra, a través d'un servei d'assessoria tècnica i a través de la difusió de continguts sobre la joventut en el nostre web i en xarxes socials.